Bé, molt bon dia a totes. Moltes gràcies per ser aquí. Molt breument, per part del grup parlamentari de la CUP Crida Constituent, una afirmació que esperem que s'entengui amb tota la seva amplitud política, moral i legal. I és que en aquest moment aquesta cambra parlamentària està respectant i garantint els drets de tots i cadascuna dels diputats i diputades i de tots i cadascun dels grups parlamentaris. No hi ha hagut cap actuació que s'hagi produït fins al moment que hagi negat la veu a cap diputat o diputada. Hem, per tant, participat d'òrgans legalment constituïts en els que s'ha garantit que tothom pugui ser escoltat, que tothom, per tant, hi hagi pogut assistir i que tothom hagi pogut participar en totes aquelles consideracions que ha cregut oportú de fer avinents. Aquesta cambra també està garantint els drets als diputats i diputades de Junts pel Sí i del nostre grup parlamentari, de la CUP Crida Constituent. Els dos grups hem instat a fer un debat polític que intentem mantenir perquè entenem que aquesta és la voluntat de la majoria de la població. El debat que instem a través de la iniciativa parlamentària que vam entrar fa uns dies és un debat d'interès públic, no és un debat d'interès partidista. Dir també que en la mesa que es va celebrar la setmana passada nosaltres mateixos vam fer arribar un prec al representant del Partit Popular que hi era present, el senyor Enric Millo, en el qual li fèiem saber que no volíem entendre que el grup del Partit Popular estava actuant amb mala fe. Enteníem que el fet que no s'haguessin constituït encara com a grup parlamentari no es podia entendre des de la perspectiva de la mala fe en les seves actuacions. No volíem, no podíem concebre la possibilitat que un grup amb tanta tradició parlamentària, amb uns diputats i diputades tan experts en la pràctica política i segurament amb un equip d'assessors de reconegut prestigi, enteníem que no estaven actuant per tal de torpedinar cap iniciativa. Així li vam transmetre al senyor diputat Enric Millo i vam entendre que en breu subsanarien, per tant, aquesta mancança d'haver-se constituït com a grup parlamentari i d'haver designat el seu president i respectius portaveus. És evident que el senyor Enric Millo no va fer valdre, per tant, aquesta actitud de mala fe, però és veritat que hores després el senyor García Albiol acceptava davant de tots els mitjans de comunicació que era cert que no s'havien constituït com a grup parlamentari perquè era cert que volien tensar la situació a partir de qualsevol element que puguin aprofitar, en aquest cas, com s'ha pogut veure de forma sobrada, el reglament parlamentari. Entenem, per tant, també que tots els grups polítics que s'erigeixen en la defensa dels drets d'aquests diputats i diputades el que estan fent és seguir aquesta estratègia del Partit Popular de no voler-se constituir en el que entenem que es pot considerar justament un cert acte de xuleria política. Per últim, també anunciar que la CUP Crida Constituent ha vingut a aquest Parlament de la mateixa manera que ho està fent als carrers a combatre qualsevol actitud que es derivi del sistema patriarcal que hi ha vigent i, per tant, nosaltres no acceptarem cap actitud que versi sobre la misogínia i sobre el classisme. Aquesta és una característica fonamental del patriarcat, menystenir les dones pel que som i sobretot menystenir-nos encara més si tenim una determinada condició de classe. I entenem que també això és el que s'està produint en aquesta cambra parlamentària, concretament amb la figura de la presidenta en la que se la qüestiona de forma reiterada i ens plantegem que si fos un home de classe alta, barcelonina, i que portés molts anys en la política, si es procediria de la mateixa manera. Tenim, en canvi, una dona que és nouvinguda en l'àmbit parlamentari, que prové dels moviments socials i que, a més, ve de les Terres de l'Ebre. Denunciem, per tant, qualsevol, insistim, actitud que pugui tenir característica patriarcal. Fins aquí les nostres consideracions. Al nostre entendre no hi ha debat reglamentari que valgui. L'únic debat que s'espera que mantinguem nosaltres és un debat polític, que és el que esperem poder mantenir en breu en el ple que es convocarà, tal com s'ha anunciat, la setmana vinent. Si teniu alguna pregunta. Pels terminis que ja sabem més o menys si hi haurà Junta de Portaveus d'aquest divendres, sembla difícil ja que sigui aquest divendres aquest ple extraordinari, com havíeu apuntat que podria ser. Creieu que podrà ser dilluns? Tot apunta? Esperem que pugui ser el dilluns.
ens hem explicat molt bé, entenem que no es necessiten aclariments. Doncs moltíssimes gràcies. Hem respectat la brevetat que havien anunciat tots els partits polítics, però que em sembla que només nosaltres hem acomplert. Moltes gràcies. Perdona, ¿ho podríeu dir? Sí. En castellà, un poco la idea de que han dicho que esto es un acto de chulería política respecto a los otros partidos. Bueno, lo que hemos dicho son varias cosas. Lo que hemos dicho es que este Parlamento entendemos que hasta el momento ha garantizado todos y cada uno de los derechos de los diputados y diputadas, así como también de los diferentes grupos parlamentarios. En los órganos legalmente constituidos se ha podido escuchar, han podido asistir y han podido participar todos aquellos diputados y diputadas que así lo han deseado. También entendemos que la Cámara Parlamentaria está asistiendo y garantizando los derechos de aquellos diputados y diputadas que queremos tener un debate, que entendemos que es de urgente necesidad tenerlo, no porque así lo decidamos los partidos políticos que hemos firmado la propuesta de resolución, sino porque entendemos que esta es la voluntad de la mayoría de la población que se expresó en las urnas el 27 de septiembre. También añadíamos que la semana pasada en la mesa y delante del diputado representante del Partido Popular, Enric Millo, le interpelamos en el sentido de no querer creer que estaban utilizando esta no constitución del grupo parlamentario como una maniobra dilatoria de nada. Entendíamos que un grupo parlamentario con su dilatadísima experiencia, así como su solvencia contrastada en sus representantes políticos, pero también en su equipo de asesores, era evidente que no podía ofrecernos esa dilación en la constitución del grupo parlamentario para no tener un debate político. La sorpresa fue que su representante García Albiol sí que reconoció públicamente delante de los medios de comunicación que era evidente que sí, que estaban dejando de constituir el grupo parlamentario justamente para evitar este debate político, y él fue el que habló de chulería política, no lo hacemos nosotros, fue él mismo quien lo hizo. Por lo tanto, nosotros lo que entendemos es que nuestro deber, en primer lugar, como he dicho, es garantizar los derechos de los diputados y las diputadas, que se han garantizado en todo momento, pero en segundo lugar también es tener un debate que entendemos que es de exigencia política tenerlo, porque así lo desea, insistimos, la población. Los resultados del 27 de septiembre emplazaban a que una mayoría parlamentaria hiciera pasos adelante en relación a este derecho a la autodeterminación que queremos ejercer, y por lo tanto es lo que hemos intentado hacer a partir de esta primera iniciativa parlamentaria que aprovechamos para anunciar. Esto no lo he dicho en catalán, pero lo puedo traducir si así se requiere. Va a ser el primero de muchos otros pasos que van a venir. Deia que aquest és el primer pas que estem fent en relació al mandat que es deriva de les urnes del 27 de setembre. És evident que en vindran molts més. Suposo que en breu s'acabarà la bateria d'argumentació reglamentària i se n'hauran d'idear d'altres. ¿Y esto va a servir para que cambien su posición respecto a Mas como presidente? No vemos la relación entre una cosa y la otra, la verdad. Siempre hemos dicho que nosotros estamos aquí para que se den pasos irreversibles. Hemos dicho que estamos aquí no para contentar postulados de partido. Estamos aquí para hacer efectivo el resultado del 27 de septiembre que se dio en las urnas, y en ese sentido hacemos una lectura que es conocida de los resultados del 27 de septiembre, y esta declaración lo que hace es poner esta primera piedra en los muchos otros pasos que vendrán en la lógica de obedecer al mandato democrático. Moltes gràcies.